Ve d'aquí un gall. Un gall fer. És gros però alhora fràgil i està desapareixent. Per què? Doncs bé, les nostres activitats a la muntanya li causen molèsties i acaben tenint conseqüències nefastes per aquest pobre animal. Per exemple, aquí tenim un gall estressat i esgotat degut a les molèsties. Davant de depredadors com l'àguila daurada tindrà menys capacitat de reacció i és molt probable que acabi perdent algunes plomes. El gall fer té un sistema immunitari força dolent i les molèsties encara el debiliten més. Mireu-lo, ple de puces. Tampoc podem ser massa optimistes pel que fa a la seva reproducció. Guaiteu, un gall ben formós a l'època d'aparellament. El seu cant sonor i potent és garantia d'èxit. Mentrestant, el nostre pobre gall pioc i dèbil tindrà dificultats per trobar parella. Sense cant no hi ha gallina, i sense gallina no hi ha pollets. Bé, per una confusió de la gallina es podria arribar a reproduir, però el nombre d'ous que pondrà serà menor, i entendreu que els pollets que en naixeran seran més dèbils i es veuran desafavorits tota la seva vida. Què podem fer per evitar aquesta tragèdia? Tot seguit, us expliquem algunes mesures ben simples per ajudar el gall fer. Durant l'hivern el gall fer és molt vulnerable. Es passa el dia menjant fulles de pi, poc energètiques i difícils de digerir. Qualsevol fugida per molèsties implica perdre energia vital. Per tant, hem d'evitar travessar el bosc. L'esquí, les raquetes i els trineus s'han de practicar només als camins senyalitzats. A la primavera surten uns bolets tan curiosos com el nostre gall. Són les famoses múrgoles. El gall fer s'exhibeix cantant durant el matí. Per tant, si aneu a collir bolets amb el solet del migdia, evitareu molestar-lo en plena reproducció. El mateix passa al maig i juny. Si sortiu d'excursió a peu, en bicicleta o a cavall, feu per camins senyalitzats. Durant aquesta època, la femella cova els ous, però els pot abandonar si considera que es troba en situació de perill. Aquí el tenim en estat de pànic. El gall fer, com tots els animals salvatges, percep els gossos com a depredadors. Així que a la muntanya porteu els gossos sempre lligats, en qualsevol estació de l'any. Per últim, a la muntanya trobaràs barreres com aquesta. La seva funció és limitar la freqüentació humana i l'accés dels vehicles motoritzats a les zones més sensibles. T'agrada la natura? Doncs cal respectar les senyalitzacions que asseguren la seva conservació. Bé, el futur del gall fer no depèn només d'aquestes bones pràctiques, però, sens dubte, necessita que tots ens acostumem a seguir aquestes pautes de comportament. Altres aspectes, com la qualitat del seu hàbitat i la gestió d'altres espècies de fauna, també s'han de tenir en compte per la seva conservació. Però aquesta és una altra història.